jugarà contra el Real Madrid en una feta històrica que avui passarà a la història. S'ha celebrat en Madrid el sorteig per a la Copa del Rei i el president de l'Olímpic estava allí, entre altres coses, per a treure una de les boletes de la sort. A l'Olímpic li ha tocat la grossa. L'equip de Xàtiva s'enfrontarà al Real Madrid en els 16 de final de la Copa del Rei i l'afició podrà veure desfilar per la Murta a Cristiano Ronaldo, Bale i la resta de galàctics en una eliminatòria històrica per a xativins. Nos ha tocado el gordo de Navidad, la verdad que muy contento. Yo quería en Madrid Barcelona, hemos tenido suerte, la primera bola y a disfrutarlo. Per a nosaltres és una locura, molt contents, estàvem en el bombo, podia ser una opció i al final ha sigut. Des de més d'una hora abans de la celebració del sorteig, aficionats, jugadors, tècnics i membres de la junta directiva han anat acostant-se al bar Racó del Vetrer de Xàtiva, que s'ha convertit en el punt neuràlgic de la gran festa de l'olimpisme que estava per vindre. Enmig d'un ambient d'il·lusió, nervis i incertesa, les opinions estaven dividides a l'hora d'escollir quin era el rival preferit per a rebre en la Murta. Barcelona. Real Madrid. Atlético de Madrid. València, que és el millor. El rellotge avançava i amb el pas del temps augmentava la tensió, que quedava diluïda per la germanor i l'ambient festiu d'una jornada que quedarà marcada en el record de la parròquia xativina. El llançament d'una traca servia com a preludi del que anava a viure's pocs minuts després. Començava el sorteig puntual i la primera bola a eixir era la de l'Olímpic. Després d'uns moments de màxima incertesa i de contenir la respiració, el destí s'aliava amb l'Olímpic i l'emparellava amb la nominat per la FIFA com a millor club del segle XX. Esclatava l'emoció continguda des que els de Xàtiva es van classificar en el camp de l'Àudio i l'entusiasme col·lectiu reflectia l'estat d'ànim d'un club que ha passat en un lustre de jugar en regional preferent a enfrontar-se a un desgast d'Europa. Molta alegria. Al principi jo crec que ningú s'ho creia, però ara ja que anem assimilant-ho, una alegria enorme, disfrutar així en la Murta, en el Bernabéu. Anem a disfrutar, que això és un hito històric en el Xàtiva, i a disfrutar de l'Olímpic. La penya vam començar fa 5 anys, vam començar en preferent, tercera, segona B, i ara, conforme dius, anem al Santiago Bernabéu a jugar la Copa del Rei i a disfrutar-la con toco. El partit d'anada es disputarà el cap de setmana del 7 i 18 de desembre en la Murta i el de tornada el 18 de desembre en el Santiago Bernabéu. Els jugadors y el entrenador del Olímpic ya avisen de que no van a poner les coses fàcils. El fútbol nos debía una, ¿no? Después de lo del año pasado, quedarnos en la última jornada, un punto para la promoción de ascenso, con el premio de poder jugar este año la Copa del Rey, y bueno, la verdad que ahora disfrutar de esto, ¿no? Nos ha tocado el premio, nos debía una y ahora para disfrutarlo con toda esta gente. Primer disfrutar de tot això i després pues, ja veurem. El partit n'hi ha que jugar-lo, sobretot així en la Murta, va ser un partit complicat per a ells, segur. Anem a jugar contra un equip de Champions, bueno, intentarem oferir el que puguem, no? Però és molt difícil, molt complicat, i el més important d'ahir és disfrutar. Repetir, el futbol, el partit, al fi de comptes, serà important, no?, treballar bé contra ells, però el més important és tot el que estem visquent ara i el que viurem d'ací al partit. Però n'hi haurà que anar per l'Olimpicazo. Bueno, anem a veure si en la Murta almenys puguem fer-li alguna cosa al Madrid, no? Intentarem, com estava dient, intentarem treballar, fer coses, intentarem almenys oferir una bona imatge que l'equip a nivell de tota Espanya demostra que és un equip gran i que pot competir en qualsevol.